Què tal, com esteu? Benvingudes i benvinguts. Avui estem a Castelló, l'únic Castelló que només es diu Castelló, un poble a la vora de Xàtiva però situat en la Ribera, i en el qual va néixer en 1958 el nostre convidat d'avui, Tobias Grimaltos, catedràtic i professor de la Universitat de València especialitzat en teoria del coneixement, amb el qual parlarem de les mentides, els enganys i del fenomen del bullshit, una espècie de discurs entre capciós i desficaciat. Vinga, ens seguiu? Anem! Bona vesprada. Bona vesprada. Què tal? Molt bé. Has estat professor de filosofia de la Universitat de València i has publicat llibres en valencià i durant molt de temps has estat també president de la Societat de Filosofia del País Valencià. Com veus la situació actual de la filosofia en valencià al País Valencià? Jo crec que ha millorat bastant. Quan jo estudiava, a finals dels 70, només hi havia una assignatura de les que jo tenia, que era en valencià, que era la que impartia Josep Lluís Blasco, era teoria del coneixement. Ara, totes les assignatures troncals tenen dos grups, dels quals un és en valencià. Respecte a les optatives, que simplement el professor pot triar si la fan en castellà o en valencià, només tenen un grup, molts la fan en valencià, perquè s'ha incorporat un conjunt de professors joves que, a banda que tenen currículums molt brillants, que han viatjat per tot el món, que han estat en boníssimes universitats, tenen molta consciència de la importància de la llengua i estan fent docència en valencià, escriuen en valencià, algunes coses, no totes, clar, no pot ser. La revista de la Societat de Filosofia del País Valencià, Quaderns de Filosofia, publica articles en valencià, però això depèn, clar, dels autors, però té una secció fixa que diu Producció la filosòfica, on es posa un tema, diguem, central en filosofia i es fa el mapa, que també es fixa en valencià. Creus que podem parlar en aquests moments d'una filosofia en valencià? És difícil dir-ho així, perquè pensa, per exemple, fins i tot la gent que fa la docència en valencià moltes voltes ha d'escriure en anglès. Ara tot va baremat, has de fer el currículum i has de publicar entrevistes que estiguen indexades, que estiguen dalt, i clar, si pots publicar en anglès millor que altra cosa. En aquest aspecte sí que falla una miqueta. De tota manera, n'hi ha molta producció i n'hi ha moltes revistes que publiquen molt en valencià, molt en català, per exemple, Enraonar, Taula, Comprendre, Quaderns, n'hi ha moltes, Convivium, però sí. Vols dir que és més fàcil fer divulgació en valencià que investigació? Sí, jo crec que sí. De fet, jo recordo els casos d'algun professor que ho reconeixen, diu, quan vull fer una cosa que jo me senta jo, que sigui més divulgativa, però més tipus assaig o més no tan acadèmica o no tan formal, gasta una llengua, quan faig alguna cosa més, diguem, d'investigació, ne gasta una altra. Has parlat de Josep Lluís Blasco. Tu vas coincidir amb ell i publicar-ho junts un llibre sobre teoria del coneixement. En el pròleg a la segona edició, Blasco ja havia faltat, tu dius que ell va ser un mestre i un amic. Què pots contar-nos d'ell? Quina importància va tindre per a la filosofia al País Valencià? Jo crec que molta. Sempre s'ha dit que ha sigut l'introductor de la filosofia analítica, en l'estat espanyol, un d'ells. I després, sí, això, el fet que ell fer la docència en valencià, que publicara molt en valencià. Després va ser una persona que, clar, tenia una capacitat era molt potent intel·lectualment i, clar, va fer molta labor i s'ha notat en les generacions posteriors. Per exemple, el llibre que fem conjuntament encara es gasta i, vull dir, que hi hagi un llibre, un manual de teoria del coneixement que estigui en valencià és important, que això, i ara hi ha una col·lecció en la universitat que es diu Materials, que fa manuals, molts, en valencià. I Blasco, perquè també, diguem, políticament va tenir també molta influència en aquesta primera universitat democràtica. Bé, ara que dius això, als anys 70 es va començar a publicar la revista Teorema a la Facultat de Filosofia de València, que era un referent a l'estat espanyol del que era el positivisme lògic.
i Blasco va ser un dels impulsors. Ell estava molt influenciat per el positivisme lògic, per Kant, també per Fuster i pel socialisme. El socialisme i Fuster tenen una vessant clarament política, però la teoria del coneixement, és a dir, Kant i el positivisme lògic, eren una forma també d'enfrontar-se al feixisme, eren una forma de combatre també el franquisme. Tu pensa que en l'època que comença i tal, la universitat pràcticament està dominada per l'escolàstica, pràcticament. Entonces, tot això suposa una revolució. Blasco era Kant i Quine, fixa que són dos polos oposats, perquè Quine era el filòsof de la naturalització de la filosofia, que ell no era partidari de la naturalització, és a dir, de fer de la filosofia i en concret de la teoria del coneixement un capítol, com dia Quine, de la psicologia i de la lingüística. Ell no era, però li agradaven moltes idees de Quine, perquè Quine, la veritat és que va ser una influència molt gran en la filosofia durant aquests anys. Però d'altra banda ell era més kantià, en aquest sentit, la manera de concebre la filosofia era més kantiana, perquè els arguments transcendentals, Blasco era una espècie de model de la filosofia. Ara sí que he de dir una cosa. Blasco mai va mesclar filosofia i política, és curiós. Quan ell escrivia filosofia, tu no li notaves quina tendència política tenia. A no ser, clar, sí per la llibertat d'expressió que tenia, perquè, diguem, no era una filosofia constrenyida com podia ser altres filosofies que anteriors o que encara estaven fent-se. Però no notaves, en aquest sentit, els polítics li tiraven encara que no es dedicara més a la política, i els filòsofs li tiraven encara que no es dedicara més a la filosofia. Però en qualsevol cas, sí, la teoria del coneixement, i en definitiva la filosofia analítica, que no necessàriament positivisme lògic, perquè fins i tot en aquesta època el positivisme lògic ja començava un poc a entrar en decadència perquè hi ha problemes, diguem, suposava això, aquest trencament en una tradició i aquest aire fresc nou. Volem preguntar-te també per un dels teus darrers llibres, Mentiras i engaños, que has publicat conjuntament amb Sergi Rossell. En ell reflexioneu sobre el concepte de veritat per a Nietzsche, que entenc que la veritat seria com una mena de mentida acceptada socialment. També distingiu entre mentides i enganys. Aquesta distinció no va ser especialment clara per a l'alumnat. Podries explicar-la? Sí. Primer, així tenim la tendència de quan per a dir que una cosa és falsa, diguem, això és mentida. Mentida i falsedat no és el mateix. Diguem, l'opost de veritat no és mentida, és falsedat. Perquè la mentida té una intenció. Tu vas dir una falsedat sense voler, simplement t'has equivocat, és tota una cosa. En canvi, mentir suposa la voluntat, en principi, d'enganyar. La mentida es diu que és un intent d'engany. Un intent lingüístic, perquè hi ha intents d'engany que no són mentides, per exemple, un famós que posa Kant, de que jo estic fent la maleta perquè tu cregues que me'n vaig de viatge quan no me'n vaig, estic enganyant-te. Això no és mentida, se considera tradicionalment perquè la mentida és un acte de parla, és una activitat lingüística. Però fixa't, la mentida és per tant això, les definicions més clàssiques des de Sant Agustí, és això, és dir allò que creus fals amb la intenció d'enganyar. L'engany és el que la mentida vol produir. L'engany és fer que l'altre adquirisca o conserve, també pot ser, una creença falsa. Per això, mentir és un intent i has mentit tant si l'altre el creu com si no el creu. Però si l'altre no el creu, no has enganyat. I això és la diferència. I això és important, perquè ja dic, hi ha maneres d'enganyar que tu pots enganyar a la veritat. Tu vaig dir una cosa que sigui veritat i que faci que l'altre adquirisca una creença falsa. Per exemple, demà és el teu aniversari i dius, mira, demà és el meu aniversari, fem una festa, vine. I jo dic, no, és que demà tinc examen, però l'examen el tinc de matí i la festa teva és de vesprada. No he dit res que siga fals, tinc examen, això és veritat, però t'he enganyat. Tu has pensat que no puc anar a la teva festa perquè l'examen el tinc més o menys a aquesta hora. O sigui que són aspectes que cal analitzar bé. També perquè avui en dia, des de fa uns anys, s'estudia un tipus de mentida, que hi ha discussió sobre això, que no pretenen en absolut enganyar. Mentides que un que diu una cosa que creu que és falsa i no fa la voluntat d'enganyar perquè sap que ningú el creurà, perquè tot el món sap que el que està dient és fals. En casos, per exemple, un estudiant que l'han pillat copiant en l'examen i l'han portat al degà de la facultat.
Però el degà de la facultat, i l'estudiant ho sap, que només castiga, el càstig pot ser l'expulsió, si ell confessa, diu que ha copiat. Entonces li pregunta, ¿has copiat? I diu no. Sap que no el creurà, perquè tot el món sap que ha copiat, però molts consideren que això també és mentida. No li falta el que clàssicament ha sigut la definició pràctica, o sigui, l'essència de la mentida, que és la voluntat d'enganyar, però molts consideren que això també és mentida. Però el que sí que m'agradaria emfasitzar és això, que no m'agrada aquesta posició que tot el món diu, això és mentida. És més, la gent s'ofèn menys si dius això és fals que si dius això és mentira. I diu, bueno, no, això, veritat, falsedat. Mentida, afirmació sincera. No és la contraposició de veritat, no és mentida, és falsedat, i el contrari de mentir és ser sincer. Al llibre també dieu que mentir se sol considerar pitjor que enganyar i que mentir no sempre és roí. Podries explicar això? Els estudis primers són de lo que es diu els pares de l'Església. Clar, mentir era problemàtic perquè era un pecat. Mentir era pecar i era, diguem, un pecat a més molt fort, perquè era anar contra Déu, per dir-ho així. Però clar, moltes voltes eren perseguits, etc., i necessitaven enganyar a l'altre, però clar, sense mentir. I molts autors, Agustí d'Hipona, Tomàs d'Aquino, el mateix Kant, pensen que no es pot mentir en cap circumstància. Hi ha exemples molt... Per exemple, Agustí d'Hipona diu més val perdre el cos que l'ànima. Per tant, si un amic teu o tu mateix estàs en perill, no has de mentir per a salvar-li la vida, perquè si tu menteixes perds la vida eterna a canvi de la vida. El mateix Kant, el clàssic exemple de que diu, si un assassí va a ta casa i te pregunta si un amic teu que tens amagat està allí, no pots dir-li que no, has de dir que sí, o callar o dir la veritat. És molt fort, diu, home. Bé, entonces diem, bueno, mentir sempre està mal, enganyar, segons com, bueno, no està tan malament. Nosaltres combatim aquesta tesi. Per què? Perquè pensem que moltes voltes l'engany és pitjor que la mentida. Per què? Perquè, clar, en l'engany que diguem veraç, és a dir, quan tu dius una cosa que és verdadera, però que saps que l'altre creurà una cosa falsa, en l'engany veraç fas a l'altre còmplice del seu propi engany. I damunt diu, ai, jo no diria això, ha sigut culpa teva. Damunt tens el recochineo, per dir-ho així, de fer-lo culpable del seu propi engany. Per tant, pensem que quan, diguem, el teu propòsit és dolent, quan vols fer un mal a l'altre, i l'altre és innocent, per dir-ho així, pensem que enganyar és encara pitjor que mentir, perquè damunt tens la possibilitat de dir, jo no he mentit, o sigui, com volien dir, jo no he fet res dolent, ha sigut d'alguna manera, i damunt culpes l'altre, sí, responsabilitzes l'altre, fas còmplice del propi engany. I em pareix una cosa més civilina i més d'això. Sí, el propòsit és dolent. Quan, diguem, perquè, clar, un dels models que ha funcionat molt és quan, diguem, el que enganya sense mentir és enginyós i damunt no fa ningú mal a l'altre, sinó que està protegint, per exemple, la seva vida. Un cas clàssic és el de Sant Atanasi, que anava disfressat de pidolaire, de captaire, i anava en una barqueta pel riu, disfressat, i els seus perseguidors li diuen, has vist el traïdor d'Atanasi? I diu, no està molt lluny d'ací, i continua. Ara, això fa gràcia. Però, i la intenció està bé, però quan és al revés, quan el que enganya té intenció dolenta, el que és enganyat és un innocent, etc., jo penso que... O sigui que no és que la mentida sigui pitjor que l'engany i l'engany pitjor que la mentida, sinó que depèn del context, de la intenció, etc. Exactament dieu que mentir juga un paper social i que és necessari socialment que existisca la mentida. Això popularment no és entès aixina. Podries explicar-ho? Si per mentir entens dir una cosa que creus falsa per a que l'altre crega això, mentim contínuament. Les fórmules socials són encantar de conèixer, encantar si no saps ni qui és ni com, o potser l'odies. O, mira, que bo estava el dinar, potser no t'ha agradat. Vull dir que, el que diguem és modals, etc., moltes voltes és la mentida institucionalitzada. I és necessària per a la convivència, perquè si no acabaríem, diríem, no sé, ofesos i enfrontats. La mentida, una volta, diguem, li lleves la connotació religiosa aquella dels primers, sembla que considerem que és dolenta. Per què? Perquè produeix un dany
en l'oient. Sí que és veritat que sempre produeix un dany, que és el que diguem un dany epistèmic, que és això, que tinga una creença falsa, és a dir, que li amaguem la realitat tal com és. Això sempre, però moltes voltes no és ningú dany gran i a voltes és necessari. Clar, però en principi vosaltres partiu d'una crítica a Nietzsche, però al final acabeu coincidint amb ell en què la mentida juga un paper social. És fàcil per a la gent jove treure la conclusió, perquè no han tingut una formació religiosa, que estigmatitzar la mentira, que mentir no és tan dolent. I per un altre costat, com que tenen accés a les xarxes socials i en aquestes troben molts punts de vista diferents, és fàcil acabar pensant que la veritat simplement és un punt de vista. Realment existeix la veritat? Sí, jo soc un gran defensor de la veritat. Sí. Dic que jo soc escèptic perquè crec que la veritat. És a dir, si no hi ha veritat, com pot haver dubte? Què dubtes? Val? Si no, dir... I una cosa molt clara, per exemple, moltes voltes jo crec que la gent confon, per dir així, el que és, diguem, per dir-ho d'alguna manera, després intentar explicar-ho, la metafísica en l'epistemologia. Una cosa és dir, no, és que per a mi, per a tu, però com és quan no és per a tu? Per exemple, és que per a mi és el tren a les 4:30, però si el tren és a les 4 l'has perdut. Vull dir, això és el paper de la veritat. Que tu cregues una cosa no fa ni més real ni més irreal. I diguem, que tu cregues això pot fer que els teus plans, les teves accions no triomfen. Per què? Perquè has cregut una cosa que no era correcta. La veritat, el que passa és que la gent quan parla de la veritat ja diu la veritat absoluta i no sé què, i fan com si la veritat fos una cosa enorme, grandíssima i tal. I per a mi les veritats són coses com que jo dic que això és roig, i si és veritat si és roig, i no és veritat si no és roig. Diguem, jo la veritat la predique de cada un dels enunciats. Si la teoria és falsa, què vol dir que la teoria és falsa? Que algunes de les coses que diu no són verdaderes, no s'adeqüen a les coses. És que ningú té la veritat absoluta. Què vol dir que ningú té la veritat absoluta? Que ningú té totes les veritats. Clar que no. Però jo, al mateix temps, i per provocar, dic que la veritat és absoluta i eterna. I per què dic això? Perquè o és veritat o és fals. La veritat no té graus. Pot haver coses que s'acosten més a la veritat que altres. Per exemple, dir que els planetes estan quiets és menys veritat que dir que les òrbites són circulars, però les dues coses són falses, perquè les òrbites són el·líptiques. Dir que les òrbites són circulars pot acostar-se més a la veritat, però també és fals. La veritat és el que alguns autors diuen que és un terme límit, o si vols tu, és com la superfície llisa o plana. No hi ha superfícies llises, perquè qualsevol superfície, al microscopi o tal, veus que té irregularitats. No hi ha la superfície. O la superfície sense fregament. No hi ha la superfície sense fregament. Però jo que vaig en bicicleta sé que les rodes de la bicicleta de muntanya tenen molt més fregament que les rodes de la bicicleta de carretera, i per això les bicicletes de carretera amb el mateix esforç van molt més. Però la veritat existeix. I la veritat existeix vol dir, doncs això, dir coses com, no sé, això és un silló o allò és una paperera i si ho és, ho és. I per què dic que és eterna? Ahir hi ha una paperera. No, perquè demà pot no estar. Però és que el que he dit és que ara, dia tal, a tal hora, hi ha una paperera. I això, si és veritat sempre. Per molt que la paperera demà no estiga. M'agrada provocar per això, perquè crec que hi ha molta confusió. I és veritat per a mi. Dic, bueno, veritat per a mi vol dir jo crec això. Simplement. Quina diferència n'hi ha entre dir això és veritat per a mi i jo crec això? Quina diferència hi ha? Però que siga veritat per a tu no fa que el tren no isca a l'hora. Per molt que siga veritat per a tu que el tren és a les 4:30, la veritat és que és a les 4 l'has perdut. Per això és important conèixer la veritat. I per això la veritat juga un paper en el coneixement. Perquè si coneixement no anara lligat a la veritat, no hi hauria diferència entre creença i coneixement. I el coneixement no tindria valor. I això són coses que moltes voltes estan totes, no sé, és com una mà d'eixa que està liada en els conceptes, però que cal aclarir moltes voltes, perquè si no muntem un embolic, penso jo. Tu creus que podrien definir la veritat? Jo sol dir que l'Aristòtil és el que més m'agrada, allò de dir d'allò que és, i d'allò que no és veritat. Dir d'allò que no és, i d'allò que no és la falsitat. Jo crec que és això. M'imaginava que me digués això. Sí, és que jo crec que què més pots dir? Perquè fixa't, una altra cosa que la gent oblida és que la veritat es predica de les proposicions, és a dir, del llenguatge. Els fets no són vertaders, són fets.
O és un fet o no és un fet. El que és verdader és dir això és un fet, si és un fet. És a dir, és verdader dir que això és roig i és fals dir que és blau. Dir d'allò que és és veritat. Dir d'allò que és que no és fals. Per tant, i fixa't, clar, el problema està que, clar, la veritat és que és roig. Tota la resta són falsedats, que és blau, que és groc, que és verd. És com si Nietzsche diguera que si el llenguatge no és un espill de la realitat, una cosa isomòrfica, és una mentida. Jo crec que això, en l'època fins i tot que Nietzsche escriu, ja estava superat, Kant ja ho havia superat. Diguem, el llenguatge es basa, per exemple, en conceptes, clar. Les paraules signifiquen, entre les coses, conceptes. I aquests conceptes ja són els que, en teoria, referiran al món. Però els conceptes són fabricats, els conceptes no venen donats, i els conceptes que té una cultura no són els que té una altra. Però, clar, per a tu, diguem, parlar, necessites això. És a dir, tu parles del món d'una determinada manera. I aquesta manera, que com tu parles del món, pot ser això o pot ser una altra. I això els filòsofs ho han fet, no? Quan dius, clar, les qualitats secundàries, el color, el sabor, etc., no són reals, aleshores nosaltres no percebem el món. Com que no? No percebes el món potser com és, però percebes el món. No percebes una altra cosa. Aleshores, això sí que és un vot ontològic, no? Canviar, diguem, l'objecte percebut, com que la manera que tu tens de percebre l'objecte no és exactament com l'objecte és, si això té sentit, la conclusió, no veus l'objecte que hi ha, sinó un altre objecte que tens així. Què voldria Nietzsche quan diu això? Que tornarem al Cràtil de Plató i que pensarem que cada paraula o cada objecte només és designable per una paraula, que és el nom natural de l'objecte, això té sentit. El llenguatge és una convenció, i com que és una convenció, pot ser d'una manera o d'una altra. Això què comportaria si parlarem així? Que només hi ha una llengua que diga la realitat? Pensa que Nietzsche aquí està fent una aposta per la retòrica, que sembla que és el que en aquests moments s'ha acabat imposant, no? Però és curiós com, per exemple, el llibre que comentava des de Bernard Williams, ell fa una interpretació de Nietzsche perquè sempre s'ha considerat a Nietzsche una espècie d'això, de negacionista de la veritat, que tot és metàfora, doblement metàfora, no sé què. I ell posa alguns paràgrafs en el qual Nietzsche estava molt interessat per la veritat. I parlant de la mentida, aquella frase famosíssima de Nietzsche diu: el problema no és que m'hagis mentit, és que ja no creuré mai més. I això és una altra cosa bonica que diu Bernard Williams. Diu, teories de la veritat n'hi ha moltes, però concepte només un. Perquè si teoritzem sobre això, algun concepte bàsic hem de tindre en comú per a poder discutir. Un altre tema que tracteu és el del bullshit. Per a mi em sembla que el bullshit es pot confondre fàcilment amb les fake news i la postveritat. Podries explicar això? A veure, jo crec que postveritat i bullshit van molt lligats. Postveritat, per dir-ho així, jo quasi diria més que és l'època de la postveritat. És l'època que vivim en la qual sembla que la veritat ha passat de moda, que no és una cosa rellevant, que no té importància, i que, per tant, permet discursos que són bullshit. És un discurs bullshit que, els prototipus, ja saps, Donald Trump, etc. Què és el bullshit? Bullshit és un concepte que, és un concepte de llenguatge ordinari, que Harry Frankfurt, un filòsof americà, va incorporar, i ell, de fet, va escriure un article en l'any 86 que, va passar, el típic en els articles de filosofia que lligen 4, els especialistes. Però més avant, en concret, crec que va ser el 2005, va publicar un llibre en forma de llibret, un llibre que a més pareixia una caixa de bombons, molt boniquet, i va ser un best-seller durant setmanes als Estats Units. Què és el bullshit per a ell? El bullshit és la indiferència cap a la veritat. Què vol dir això? Això vol dir que el que guia el discurs, que quan tu parla, no li interessa, en realitat, si allò que diu és verdader o és fals. És a dir, no és com el mentider. El mentider vol dir coses falses. El bullshitter és que li té igual. El que fa bullshit li té igual. Diu, per dir-ho així, el que guia el seu discurs és el que és la conveniència. Què me convé dir? Me convé dir això? Perquè això me donarà més peix. Jo crec que els polítics avui en dia, això és la nostra desgràcia, ho fan seguit. Això me donarà més boig? Això perjudicarà més el partit rival? Doncs això dic. Si el que dic és veritat, bé.
És fals? Bé, també. No té importància el valor, el que nosaltres diguem, el valor de veritat d'allò que dic. No té importància si el que dic és verdader o és fals. Per tant, diguem, què crec i no crec no juga a paper. Moltes voltes pensen en els argumentaris dels partits polítics. Realment tots, i tots diuen el mateix, perquè segueixen l'argumentari, realment creuen el que diuen. Ja no vull citar noms, però alguns personatges són absoluts especialistes. I jo crec que això revela molt també de l'ètica del personatge i de l'ètica, per exemple, de certes coses que es fan en política. Clar, Roy? Depèn un poc de quina intenció i què pretengues. El bullshit en particular, jo penso que n'hi ha menys o molt més poques ocasions en les quals podíem tolerar-lo. Perquè no li veig tampoc un ús social com el de la mentida. Mira, quina és la diferència? I això és rellevant. Es diu que el mentider té interès per la veritat. Per què? Perquè vol negar-la. Per a poder negar la veritat l'ha de conèixer. Un filòsof que va morir no fa tant, Bernard Williams, un filòsof britànic, anglès, que parla de dos virtuts de la veritat. La precisió, que vol dir formar les creences de manera fiable, és a dir, ser un bon creador, si vols dir així, dir que les teves creences rastregen, per dir-ho així, la veritat, que no eres massa crèdul, no eres superstició, en fi, que sols creure les coses que són verdaderes i no creure les que són falses. Això és la precisió. I després la sinceritat. Per a ser un bon informant, i vivir en una cooperativa d'informació, has de tindre aquestes dues virtuts. Formar bé les creences, és a dir, que el que cregues solga ser veritat, i sigues sincer, que digues el que creus i no el que no creus. Clar, el mentider afecta a la segona virtut, a la sinceritat, però no a la precisió. És un bon formador de creences, el que passa és que no diu el que creu, sinó el que no creu. I en canvi es diu que el bullshitter encara és més perillós que el mentider perquè com no li interessa, sent indiferència per dir la veritat, també té indiferència per formar creences que siguin verdaderes. I això és el que es diu. Per tant, i això és el problema també relacionat amb la de la postveritat. Si tu consideres que la veritat o bé no existeix, és el que es diu un negacionista de la veritat, o que no és rellevant, o que no té valor, o que no és objectiva, o que no es pot aconseguir, el problema és que te desentengues també per formar les creences verdaderes i entonces estem perdent, diguem, aquest bagatge, aquest dipòsit, ja no és de coneixement. I clar, si això el trasllades també a l'àmbit en el qual, torno a dir, per exemple, en la política me preocupa especialment, en el qual allò que està dient-te, del qual la teva manera de viure depèn en part, perquè d'ell dependrà els impostos que pagues, els beneficis que tingues, les atencions, els serveis, etc. Si quan promet alguna cosa no te pots fiar, perquè no promet, o sigui, que ell prometa o diga, no està guiat per la voluntat de complir-ho o per la voluntat de dir el que creu, doncs clar, el descrèdit és horrible i això és molt perillós. Creus que estan especialment exposats els joves? Els joves han d'anar molt d'espai, penso jo. Els joves i les joves. Sí, clar. Hi ha un acudit per ahí que circula que hi ha una filla que diu a son pare, està veient la tele i tal, diu, però pare, no veus que això són fake news? Diu, compte que és fake news si està dient el que jo crec. Jo soc el que es diu un antivoluntarista. Què vol dir això? Hi ha una polèmica que ja ve de temps, molt clàssic, entre si es pot creure o no a voluntat. És a dir, el que tu creus, tu no creus el que vols, sinó el que les evidències te fan creure. Aleshores, mira, hi ha una sèrie de factors que influeixen. Quan el que està dient algú és algo que és molt bo per a tu, que si fos bé, diguem, per dir-ho així, fa falta molt poca creença, atorgar-li molt poca probabilitat subjectiva per a d'alguna manera acceptar-ho. Acceptar-ho també és un terme tècnic que gastem en epistemologia, que no és el mateix que creure. Creure és considerar que és veritat, amb major o menor probabilitat, no cal que estigues convençut. Jo crec moltes coses i tinc dubtes al mateix temps, perquè això és una altra que és interessant. Diu, és que dubta de tot, per tant no creu en res. No, perdona, per a dubtar hi ha que creure. Simplement el dubte no s'oposa a creure, sinó a estar convençut. S'oposa a creure saber, no a creure. Per tant, diguem, quan allò que l'altre està dient te convé molt,
És molt fàcil, si no creure-ho, perquè sí acceptar-ho. Te posaré un exemple. Per exemple, per què compren loteria? Si sabem, no sabem, no podem saber-ho, però d'alguna manera sí que creguem que no mos eixirà, perquè la probabilitat, per exemple, imagina que hi hagi només el premi gros. La probabilitat de que tinguis el premi gros és una entre 100.000. Però, clar, el que te jugues tan poquet i el que pots guanyar és tant que te comportes com si fos veritat. Quan el risc és molt alt, necessites molta certesa per actuar segons allò que creus. L'exemple que sempre pose és quan hi havia amenaça de bomba a la facultat. Tots els dijous hi havia amenaça de bomba perquè els psicòlegs tenien examen. I en l'època aquesta estava molt activa. Al principi, vale, ja desallegeu, i tots me n'anàvem un poquet assustats. A última hora ningú es creia en absolut que era una bomba. Per què abandonàvem la facultat? Perquè, clar, el risc d'estar equivocat era molt gran. Per tant, feia falta una probabilitat subjectiva altíssima per actuar segons el que creies. Tots actuàvem segons el que no creiem. No creiem que hi havia bomba, però abandonàvem la facultat. Doncs això de xarxes socials té aquest problema. Quan el que te diuen te convé molt, i sobretot quan t'apel·len a certes coses que tu vols que siguin, moltes voltes també cal observar que coses que aparentment són descripcions, que són el que diguem enunciats, no ho són del tot. Porten una càrrega avaluativa molt alta. És a dir, no és un fet del món, sinó una cosa que està apel·lant al nostre interès, per exemple, el transvasament de l'Ebre és bo. Això no està parlant del món. Això té un component avaluatiu molt bo per a què i per a qui i com. I en política, moltes coses que es diuen no són pures descripcions. I si són, tenen un component emocional fort. És que els immigrants ens fotran la feina. Això, en principi, no té un component avaluatiu, però sí que implica coses que són emocionalment potents. Aleshores, clar, ahir necessites, primer, molta tranquil·litat espiritual, per dir-ho així, i agafar distància, i per altra banda, molt de contrast. I el contrast és el que no passa. Avui en dia és que vivim en l'època en què la informació és tan... informació o desinformació és tanta i tan ràpida que ningú perd el temps de... Jo què sé, envien un WhatsApp que és una barbaritat i el reenvies. Sí, però com reenvies això és una... Jo què sé, a mi m'ho han enviat, tot torna a enviar. A mi no. Pensa, tu no eres responsable de les paraules que dius, perquè no te fas responsable de les paraules que reenvies. És el mateix que si tu feres tu mateix l'asseveració. I aleshores, i si damunt penses que la veritat no importa, que no existeix, que tot val igual, és perillós. Les fake news les podien traduir per boles, per exemple. Sí. El bullshit el podrien traduir per desficaci? I és que és alguna cosa més, penso jo. Clar, eficaci pot ser simplement uno que no té trellat ni forrellat, que diguem. No, així jo crec que n'hi ha una miqueta de mala intenció. És un desficaci maliciós, no? Almenys maliciós en el sentit de dir, d'enganyar respecte del que estàs fent. No tant del que dius, sinó de què estàs fent. Que és el que diu Frankfurt. Per exemple, per això el polític, quan diu, ell posa un exemple, diu, del 4 de juliol, un president, nuestros padres fundadores, que no sé què, no sé quantos... Ningú creu que nuestros padres fundadores inspirados por l'espíritu... No, simplement jo sóc un patriota. I això és el que vols transmetre. El que estàs fent és, mira que guai soc. És el que diguem, és l'efecte perlocutiu. No és l'efecte, diguem, no és la creença que vols generar, la creença respecte al contingut que estàs dient, sinó un efecte de dir, per exemple, és com, n'hi ha coses, ventar-se d'una cosa, vanagloriar-se. Si tu això intentes amagar-ho, tu intentes amagar la intenció de que t'admiren, perquè si l'altre veu en tu que la intenció que tens quan dius això és que t'admiren, no t'admirarà. Ja, més bé el menysprearà, dirà, este què vol. Per tant, això és un element important en el bullshit. I l'amagar quina és la intenció real. Sense aquesta mala intenció aparent. Un tertulià, que com ha de parlar de tot, parla del que no sap.
pues, té que amagar el fet que ha de parlar i per tant també fa bullshit. Per què? Perquè clar, quan no sap realment pues, diu coses que el que sap i el que no sap, perquè ha de continuar parlant. El bo que tenien els sofistes és que, tot i que el que governava també, el que ensenyaven era a com fer el discurs per aconseguir aquests propòsits en l'assemblea o el que fora, val? Però almenys respectaven molt les formes lògiques, ensenyaven el bon raonament. Els continguts es tenia igual, però raonar bé, i això és una cosa que s'ha perdut. Avui és que damunt no raonem bé. La lògica també, diguem, en l'ensenyament està un poc desprestigiada, en el sentit que com l'alumnat li té tanta por, i millor la manera que s'explica, potser tampoc és la millor, no ho sé, pues s'ha abandonat una miqueta, però jo crec que fa molta falta. Hi ha un dia un filòsof americà que diuen Peirce, que dia tothom pensa que l'altre necessita saber lògica, però ell no. Volem preguntar-te també per Fuster. Fuster va publicar un opuscle molt conegut, Qüestió de noms, que va tenir una gran repercussió. Així en Castelló, en el teu poble, també en sabeu molt de la importància dels noms. Què podries dir-nos al respecte? En un llibre que tinc vaig posar refranys i uno que tenia diu el nom no fa la cosa però diu molt del que el poso. Perquè clar, revela darrere una concepció, una ideologia, etc. I així ha passat això amb el nom del poble. Jo penso que la qüestió del nom del poble així ha sigut l'últim coeteix de tota la guerra de la llengua, de la bandera, etc. Això ha sigut ja l'últim d'això. Hi ha una anècdota molt graciosa que quan estava tota la polèmica del nom és que defensaven allò de Vilanova i tal, i és que si en Vilanova sempre en dic Castelló. Se contradien, saps? Sempre en dic Castelló, així, sempre en dic Castelló. Pensa que, clar, quan cobrem independència de Xàtiva, ens donen el títol de Vilanova, però això és un títol, no és un nom, o per almenys això és el que diria molta gent, així en el poble. Clar, com no podia semblar que no podia ser Castelló soles, perquè ja estava a Castelló de la Plana i tal, van posar allò de la Ribera, va ser una guerra, pares i fills, barallats, gent pegant-se, etc. I això va ser recorregut per altres... Alguns, diguem, la dreta valencianista, en concret Gràcia Sant Andreu, que crec que és oriundo d'aquest poble, crec, no sé, va fer que fundaren fins i tot un partit que es deia Veïns de Villanueva Castelló. I això es va recórrer, va anar a un jutjat, a l'altre, total, va quedar per ahí pendent. Això és una qüestió, el que diuen la patata caliente, que ningú s'atrevia a tocar. I ara, al final, quan Castelló de la Plana va normalitzar el nom de Castelló de la Plana a Castelló de la Plana, clar, Castelló de la Plana no és Castelló soles, va quedar lliure el Castelló soles. Com així pareixia que el consens sempre era Castelló, uns volien posar-li alguna cosa davant, altres volien posar-li alguna cosa darrere, però que tots el de Castelló semblava bé. Pensa que és la lira castellonera, l'ude castellonense, l'udeteri castellonense, l'alfil castellonense, sempre castellonense, no? Perquè no tenia el nom en castellà. En fi, respecte a això semblava que hi havia consens, entonces es va fer la proposta. La proposta que va ser acceptada i ben informada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, etc. I així el poble, fixa't, que si l'altra vegada va haver una guerra total, aquesta volta pràcticament no passa res. Crec que ha hagut com un recurs de 3 persones, però res, ja està. Per tant, sembla que tot va, però clar, tenim el problema gran de Castelló de la Plana, i d'alguna manera, jo vaig a fer una broma ara, crec que sí que és un nom de consens, perquè clar, quan tu dius Tona eres de Castelló, i diuen de quin Castelló, i us diuen de Vilanova Castelló, i altres diuen de Castelló de la Ribera. I tornem a lo mateix, però ja, per almenys ja no hi ha tant de conflicte. Tornant a Fuster, creus que l'hem de reivindicar com a filòsof? A ell no li agradaria, gens, perquè ja saps allò de la filosofia és l'art d'agafar la vaca pels collons. Ell era... Però pense que Fuster, potser a l'última hora sí que es va adonar que la filosofia era alguna cosa més que el que ell pensava que era. Jo crec que quan ell abomina de la filosofia, està pensant en la filosofia, sobretot, diguem, esta metafísica gran, això que no s'entén, per dir-ho d'alguna manera. Ell pensa que la filosofia que ell coneixia era l'alemanya i la francesa, i no li agradaven els grans sistemes, no li agradaven aquestes coses, ja saps, l'escepticisme, ell pensava que era una eina fonamental i per tant tot això no. Quan comença a conèixer Russell,
Wittgenstein i tal, jo crec que canvia prou d'opinió. Pensa el que diu això, diu, llegiu Russell, us ho dic sincerament, no és un filòsof, és un detergent. Ahí jo crec que hi ha... I té molt de filosofia, clar que sí. Però una filosofia que ell considera que no ho és. Pensa també que, bueno, és que és assagista, i clar, l'assagisme més... Clar, tu pensa, per exemple, el contrast Descartes-Montaigne. El que fa Montaigne i el que fa Descartes, i això, diguem, a veure, a Fuster jo crec que li interessa més llançar coses que aprofundir en les coses. I és més l'esperit de l'assaig que del tractat filosòfic. En aquest sentit, diguem, és un filòsof montanyà, en aquest sentit potser sí. Doncs molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, encantat.